Tornar als orígens. Recuperar l'autenticitat. Consumir productes de la teva zona, de qualitat i amb totes les seves propietats originals. Conèixer qui els produeix i tenir-hi un tracte directe i de confiança, sense intermediaris. Aquesta és la filosofia quilòmetre zero que Catalunya Caixa ha portat a la banca. La banca quilòmetre zero. La banca de proximitat. Perquè tornem als nostres orígens, centrant-nos en el nostre territori, treballant des d'aquí i per a la gent d'aquí. Per estar més a prop teu, per conèixer-te millor i poder-te oferir el que realment necessites. Per mantenir una relació estreta i propera amb tu. Ara i aquí. Catalunya Caixa. Banca quilòmetre zero. Banca de proximitat.